s'ha de dir que aquestes cançons no fan per estiu, Són com molt... Com el Blade Runner, que està tot el dia plovent, no sé jo si fa molt d'estiu. Plovent i humitat és com... Sierra en verano, sí. Totalment. Doncs això, el que us comentava, que avui us porto un llibre que té la seva pròpia adaptació. Us estic parlant, òbviament, de Somiant els androides en novelles elèctriques de Philip K. Dick i de Blade Runner, de Ridley Scott. Així de pas, el que deia abans, cobrim aquesta quota per al Sant Jordi, que suposadament s'ha de celebrar el pròxim dimecres 23, tot i que... Creo que han dicho... No, ja han dit que no, Sí, exacto. Bueno, les llibreries diuen que ho volen mantenir. No, diuen, aneu a les llibreries, aneu a les tendes de flors, o sigui, feu-ho tot per separat, com ho faríeu normalment. Però no ho farem nosaltres. Però no ho farem nosaltres. Però bueno, i a part també cobrim això del BCN Film Fest, no? Com fer-li una última retaïla del BCN Film Fest de llibre versus de la mateixa pel·lícula. manera que continuen arribant crítiques, no? A mitjà escrit, nosaltres podem encara continuar afegint informació. I de fet, ja ho has preguntat tu, Adriano, podem dir aquí que la pel·lícula és tan bona com el llibre? Fem una cosa, anem a comparar-los. Sisplau. Recordem molt ràpidament a l'audiència de què va Blade Runner, la pel·lícula de 1982, i començo per la pel·li perquè és el que més gent coneix, És a dir, de fet, és el meu cas també. A la pel·lícula veiem com Rick Deckard, un Blade Runner que està retirat, rep l'encàrrec de perseguir i retirar, o sigui, eliminar a 4 replicants model Nexus 6, uns androides, vaja, que han escapat de les colònies exteriors i s'han infiltrat a la societat de la quasi apocalíptica Los Angeles 2019. És a dir, ja queda enrere, no? On la contaminació medioambiental i la hiperindustrialització han fet molts estralls. Assistim a una mena de cyberpunk noir detectivesc molt contemplatiu i amb un gran aire filosòfic a mesura que Deckard va descobrir la localització d'aquests replicants i s'hi enfronta. I a més, quan s'hi enfronta, va veient com diu Tyrell Corporation, que és l'empresa que els fabrica, que semblen més humans que els humans, amb somnis, anhels i pors, fins al punt que Deckard arriba a dubtar d'ell mateix com a ser humà. De fet, durant la seva investigació coneix a Rachel, un prototip de Nexus 7, amb memòries implantades que no sap pas que és una replicant, i s'enamora d'ella, trencant les seves pròpies concepcions de què és ser humà o no. Com ja s'indica als crèdits, a més, està inspirada, que no basada en el llibre, tot i que comparteixen bastants elements, així que si us sembla bé, millor que pensem ja a parlar del llibre. Ai, que apareixerà el Shyamalan aquí. Bueno, és la mescla de cultures que planteja Blade Runner, sí. Doncs la novel·la és de 1980, de Philip K. Dick, i també tenim a Deckard rebent l'encàrrec d'eliminar els androides fugats, però no passa el 2019, sinó a l'any 1992, Olimpíades de Barcelona, i passa a San Francisco, ja és una diferència que tenim aquí. Aquí els androides no es mostren amb trets d'empatia humana. De fet, a la novel·la no se'ls humanitza gens i se'ls mostra com grans embaucadors i molt capaços de fingir emocions. I per ser un caçador de recompenses, necessites saber separar l'empatia cap als humans amb la impassivitat davant dels androides. A la novel·la també coneix a Rachel, però aquí l'androide la enganya i el tempta per tenir-hi sexe, fent-lo dubtar de la seva capacitat per empatitzar cap als androides i, per tant, de ser apte de fer la seva feina. La gran motivació de Deckard al llibre és poder retirar els androides per poder comprar-se un animal real, ja que el seu món, altament contaminat per la radiació de les guerres nuclears, la vida orgànica, en especial la vida animal, és un símbol d'estatus i d'humanitat. Deckard acabarà trobant els androides mitjançant tests d'empatia i té varis encontres bastant violents amb ells. Aquests li fan notar que hi ha humans que no passarien tampoc el test d'empatia. Potser ell mateix no el passaria, veient com actua tan fredament davant dels androides, precisament. Per tant, el dubte no ve tant de si els androides poden desenvolupar empatia humana, sinó que hi ha humans que no mostren aquest tret tan diferencial i poden ser confosos amb androides. De totes maneres, els acaba retirant i torna a casa amb la seva dona, perquè sí, el Deckard d'aquesta versió està casat, i compren un animal. Llavors reapareix Rachel, que en venjança per la mort dels seus companys mata l'animal i fuig. Deckard llavors decideix fugir també per no posar en risc la vida de la seva dona, veient que l'androide li va darrere, però mentre és a una zona radioactiva on ell pretén retirar-se, es troba amb una granota viva, real, i li torna l'esperança, i decideix tornar a casa amb la seva dona i viure una vida més tranquil·la. Que, per cert, al final del llibre es descobreix que la granota en realitat també és artificial, però ja dona igual, perquè tant Deckard com la seva parella han entès que l'empatia cap a les coses, reals o no, és el que realment els fa humans. Bueno, com ja veieu, tot i tenir un argument més o menys semblant, hi ha variacions de to i sobretot intencionalitat que fan les dues obres bastant diferents. Comencem pel que és el més obvi, el títol. La pel·lícula
ens diu que Blade Runner és el nom del càrrec de la feina de Deckard, mentre que els llibres s'anomenen caçador de recompenses o de bonificacions. De fet, el terme Blade Runner ve d'una novel·la totalment diferent i que no té cap relació amb la pel·lícula. És la novel·la The Blade Runner de Alan I. Nourse, on el protagonista viu de vendre clandestinament material quirúrgic, o sigui, cuchilles, Blade Runner, de passadors, no? De fet, va ser el guionista de la pel·li que va llegir un tractat de Burroughs, del mític Burroughs, sobre aquest llibre. A veure, mira, jo pronuncio malament les coses. Ho sé, Burroughs. William Burroughs. Bueno, doncs Burroughs, de tota la vida. Que és un tractat sobre el llibre que planteja fer una pel·lícula precisament del llibre. És una cosa bastant interessant. I quan el guionista de la pel·li va llegir aquest tractat, va veure la paraula Blade Runner i li va dir al Ridley Scott: oye, ¿no estaves buscant un títol més comercial que sueñan los androides con abejas elèctriques? I va dir, doncs és perfecte. I d'aquí surt el títol de la pel·lícula. Després tenim, com a altra diferència, a Deckard. A la pel·lícula és el prototípic detectiu solitari, que no parla gaire i no es fia de la gent. De fet, aquesta actitud més estoica va alimentar molt la teoria, després confirmada pel director, per Ridley Scott, de que el Deckard de la pel·lícula pot ser, en efecte, un replicant, no? Mentre que el Deckard del llibre és molt més emotiu, ja no només pel detall d'estar casat, tot i que, ja us dic, no és un matrimoni especialment feliç, sinó per la seva gran empatia cap als animals i fins i tot cap als androides. Se'l veu molt més connectat amb el seu món i l'entorn i encara que s'ha de dir que ho fa d'una forma bastant crítica, se'l veu implicat, es preocupa per les coses. I ja que parlem dels androides, comparar els que a la pel·lícula els hi diuen replicants, al llibre els anomenen andrillos o andis en anglès, és a dir, replicants és una cosa també inventada totalment per la pel·lícula. La gran diferència ja l'hem comentat. A la pel·lícula es fan grans esforços d'humanitzar els replicants en somnis i anhels perquè volen eliminar sobretot del seu organisme la programació artificial de limitació de viure només 4 anys. Aquest és l'objectiu dels androides a la pel·lícula. Mentre que al llibre la limitació és purament tècnica, ja que les cèl·lules artificials que tenen implantades no es poden regenerar i la tecnologia del moment tampoc permet que sigui d'una altra manera. De fet, els androides ho tenen bastant assumit, això, al llibre. No estan buscant, precisament. No es como Apple, ¿no? Que intenta jodernos creando baterías. Exacte, que no programada, sino que no realmente no pueden no más. Pueden, però aquí els androides no es preocupen per això. De fet, el que es centren més aviat és en voler demostrar que l'empatia humana, perquè el llibre gira molt entorn a l'empatia, que l'empatia humana és una debilitat que impedeix precisament als sers humans evolucionar a sers superiors como los androides los consideran. Bueno, lo estamos viendo, ¿no? Que el futuro está basado precisamente en eso, en la distancia, en el individualismo, en una especie de concordia y comunión, pero online, nunca presencial, ¿no? Aquí ho intentem, però... Entonces, sí, puede ser que sí. Que imagineu sí. Aquesta renovació cada 4 anys amb els Pujol aquí, saps? El govern, cada 4 anys d'eleccions, imagina que s'haguessin de plantejar de dir, bueno, porque son replicantes, ¿no? Bueno, claro, exacte, ¿no? Sortiria el Pujol Nexus 6, Nexus 7, aniríem avançant. Que ja han sortit, I tant, bueno, ara els portaran a judici, no? Sí. A tota la família junteta. Espero que no em vindran a buscar que jo no pinto res aquí. Ferran Pujol, Si entrem una mica més en detall en els androides concrets, Roy Batty, a la pel·lícula, ell vol respostes, vol més vida, mentre que el llibre vol destruir la idea aquesta d'empatia, que aquesta empatia fa millor als humans. La Pris, a la pel·lícula, la Daryl Hannah, precisament l'actriu que la interpreta, és una mena de nena espantada, és un androide sexual però amb cos de nena, que fa cas al que li mana Roy, el seu líder, però que també és capaç d'empatitzar, per exemple, amb el constructor de joguines animades J.F. Sebastian, mentre que el llibre és una manipuladora que s'aprofita del desig de companyia del contaminat i considerat humà inferior J.R. Isidore, no J.F. Sebastian, fan canvis de nom. Però clar, en veritat aquesta Pris del llibre mostra la seva verdadera naturalesa manipuladora quan es troba una aranya viva i sense pensar-s'ho li arranca les potes només per veure què passa. I això, en el món de Blade Runner, maltractar un animal és símbolo de tu no eres humano, ¿vale? Però el major canvi el veiem amb la Rachel, que a la pel·lícula és directament el Nexus més avançat, a la que se li ha fet creure que és humana i que ha de descobrir la veritat dels seus orígens, busca el significat de la seva existència i a més ho ha de fer sense poder negar les seves emocions cap a un humà o un suposat humà com és Deckard. Doncs al llibre, la Rachel és un androide més. Això sí, està registrat a la Rosen Foundation, que és un altre canvi, per cert, a la pel·lícula no existeix, a la pel·lícula es diu Tyrell Corporation, no Rosen Foundation, i que físicament, a més, el llibre és igual, és el mateix model que la Pris. També és una mena de noia sexualitzada, però que són exactament igual. I forma part, en secret i de forma subconscient, del plan de Roy, de l'androide que vol destruir la importància de l'empatia, per desacreditar això. Forma part d'aquest complot, és a dir, que és dolenta, podríem dir, en tota la història, no?
De fet, s'enllita amb en Deckard per demostrar que el fet que ell s'encapritxi, que ell tingui emocions, el farà menys eficient com a caçador de recompenses i que li suposi un problema, a més, al trobar-se amb aquell altre androide que és un doble seu. Esta música es por lo del llitar, ¿no? Ah, ha encajado perfecto. Ha entrado. Ya el término me gusta, si encima viene acompañado. Ara bé, per mi, la gran diferència entre ambdues obres és el to. Blade Runner, la pel·lícula, és una obra molt més contemplativa i subtil, jo diria, que pinta de fons un món trist i nostàlgic amb una evolució més lògica dels problemes del món actual. Clima, la mescla cultural, aïllacionisme social que vivim ara, no? Diferència de classe, i a més utilitza la dicotomia humà-androide per fer notar que el que ens defineix com a sers existencials, ja no humans, no és el nostre origen orgànic o artificial, sinó el que sentim. En canvi, el llibre m'atreviria a dir que resulta, i em va sorprendre bastant, bastant d'acció. És a dir, no paren de passar coses constantment, hi ha bastantes baralles. De fet, el Deckard de la novel·la és molt més proactiu. No és tan reluctant com el del Harrison Ford. El món en el que habita aquest Deckard, el del llibre, és molt més extrem. Hi ha un núvol constant de partícules radioactives flotant a l'aire. La degradació de la terra i edificis, anomenada Kippel, fa acte de presència constantment i el fet de la desaparició de la vida animal es tracta com un dels grans traumes i alhora és una marca d'estatus social. És a dir, el Deckard del llibre està constantment implicant-se amb el món, ostres, que necessito un animal perquè això em fa quedar millor i el que tinc jo ara és elèctric però ho he de dissimular. Són Deckards bastant diferents. Bueno, porque la voz interior, quizás, la voz interior del personaje de la novela está más presente en la narración, está mucho más presente también en el discurso final. Bueno, No es más joica, ¿no? Al final entiendo que... Sí, ara, ell parla molt. És que, clar, a la pel·lícula passes d'un Deckard que no parla si mires les versions bones de la pel·lícula. Clar, per això t'anava a dir, perquè després també hi ha versions amb una veu en off que t'ho explica totalment. Sí, però que no aporta. Pero no las damos por válidas, ¿no? Es decir, no damos como... Nunca. No és canon. No és Blade Runner, no és... Exacte. A més, també la visió més paranoide, tan típica de Kadik, fa acte de presència a la novel·la amb elements com el marxisme, que és una mena de religió totalment inventada per Hollywood, on s'aniva a la búsqueda d'empatia més absoluta i gratuïta. És una creació de Hollywood perquè els humans diguin somos superhumanos. Una miqueta lo de los osos amorosos. Estaba leyendo esto y te estaba escuchando a la vez y digo, joder, pero si esto es lo de ahora, ¿no? I que a més és una que està dissenyada aquesta per fer la vida en aquesta terra superdestruïda, fer-la més viable. És en plan, los que os quedáis en la tierra y no os podéis ir, perquè hi ha tot un tema de classes de qui pot marxar o no, els foten aquesta religió perquè diguin ai, bueno, pues que eso es porque... Qué maravilla estar aquí, ¿no? Sí. També hi ha el tema, i surt des de la pàgina 1, de fet comença la novel·la així i acaba així, que és una màquina que és el dispensador d'empatia, una mena de soma d'un mundo feliz, amb el que pots programar, per fet ho defineixen com una mena de telèfon, quin estat d'ànim vols. Hoy quiero estar descansado. Hoy quiero estar triste, fins i tot, ¿no? Eso, y tenen una programació marcada pels psicòlegs de hoy tienes 45 minutos de depresión, luego tienes 45 minutos de euforia. Hostia, y pautado, ¿eh? Sí. Hombre, a mí, la verdad, preferiría tenerlo pautado y estructurado en mi día a día que acabe llegando, ¿no? De la manera caótica en la que llegue realmente. I després de Blade Runner va sortir l'Estoy cansado, no? També és l'estructuració aquesta. Te has perdido, ¿no? No me he perdido, no. El tema és que hay que hacer un segue aquí i hi ha molts més detalls, però a grosso modo això seria el tema principal. Però tornem a fer-nos la pregunta, la que començàvem, Adriano. És tan bona la pel·lícula com el llibre? O és el llibre tan bo ja d'entrada? Perquè podríem qüestionar-nos-ho, no? A veure, jo us seré sincer, Blade Runner, la pel·lícula, ha sigut i encara és la meva pel·lícula preferida des que la vaig veure amb 11 anys. Cada cop que l'he vist... ¿Informe semanal? Sí, bueno, Informe semanal cogió Evangelis. Qué grande. Sí. Hòstia, és veritat, no hi havia caigut. Qué grande. Cada cop que veig la pel·lícula hi veig coses noves i a mesura que m'he anat fent gran, les lectures que faig són diferents i sempre em segueix semblant un gran referent cinematogràfic i de la ciència-ficció, això d'entrada, no? I no ha sigut, i aquí en torno un mea culpa, fins aquest any, de fet ha sigut aquestes últimes 2 setmanes, que he llegit per fi la novel·la en la que es basa. I us he de dir que no ho havia fet abans per por a que el llibre deixés malament una pel·lícula que m'estimo moltíssim. I alhora també tenia por de que la novel·la fos fluixa, no? Perquè m'havien dit que eren coses tan diferents que potser no m'agradava. Doncs ni una cosa ni l'altra. He de dir que un cop llegida la novel·la he sortit encantadíssim de veure aquestes diferències, aquests enfocs tan dispars, d'un tema que certament és central en els dos casos, no? Què ens fa humans? Ridley Scott ho va buscar potser des de la subtilesa i des de l'empatia cap a tot i tothom, i Philip K. Dick des del seu típic enfoc paranoico-crític, posant, com sempre, un gran pes a la dicotomia, la seva dicotomia preferida, de fet, que és real versus fake, de manera que mai saps què és real o no, no? Ho veus a diverses novel·les seves i inclús a pel·lícules que, de fet, quan s'adapta a Philip K. Dick, gairebé sempre es basa en això, en què és real i què no ho és, no?
I la veritat és que les dues obres triomfen. I les dues obres són recomanables i les dues certament han fet història. I per cert, Adriano, també podríem parlar de l'aventura gràfica que se'n va fer el 1997. Me la chiva al Paul, llegas tarde. Pero a mí lo que me descubre esto es que realmente podríamos hacer una empanada solo de Blade Runner. Porque tenemos las tres patas, por así decir, ¿no? O los tres grandes Jo no he jugat, realment. O sigui, l'he vist molt, però solo por provocar, ¿no? Tú has visto la peli, por lo tanto tú hablas de cine. Entonces, ¿tú te querías la peli? Claro, sí, realmente. Jo puc posar el vídeo, això, perquè jo... A veure, el llibre també estic veient... És petitet, sí. Que és petit, per lo dens que és la pel·lícula i per les voltes que se li dona a les interpretacions de la pel·lícula, que jo mai he entès, ja t'ho dic ara. Ja ho sé, ja ho sé. És que el llibre és molt curtet, estem parlant de menys de 200 pàgines. El llibre és una novel·leta. A ver, yo creo que hay casos en los que es evidente, ¿no? Y dices, hostia, qué una obra maestra literaria que después en el cine acaba siendo una auténtica basura, pero muchas veces tenemos esos niveles de excelencia que ya los ves tanto en la obra literaria como en el cine, ¿no? Y realmente no te puedes casar con ninguna de las dos. Simplemente tu historia dependerá de cuándo llegaste a cada una, el orden en el que lo hiciste. Sí. Ahora estaba pensando, por ejemplo, en La Naranja Mecànica. Nadie duda que... De fet, ara que treus això, la primera cançó que has tirat, Ferran, em dic que és Naranja Mecànica total, la música. Sí, no sé si ho recordeu, un sintetitzador... La primera que has tirat... No era Beethoven, no? No. Bueno, però era un rotllo d'aquest Beethoven adaptat sintetitzat. És el fet de la sintetització. Bueno, ara, Blade Runner... No, es que me pasó exactamente lo mismo. Una de mis películas preferidas es La Naranja Mecánica. Llegué mucho más tarde, no tan tarde como tú a la obra original, pero llegué a la obra literaria un poquito más tarde y recuerdo que me alucinó también, siendo bastante diferente. Al final, también... Por eso recurro al término empanada. Depende mucho de cómo vuelves a abordar esa obra. Si la persona que lo hace es un Ridley Scott o es un Stanley Kubrick, pues no sé. Que a més t'imagino fa anys amb la Bomber i el ojo de Alex amb parche. Y vamos hacia el SCAO, y además, ¿no? Sí. Peligro tenemos aquí. Doncs... ¿Recomendadas las dos? No, sí, i si vols, jo encantadíssim algun dia de fer un programa monogràfic de Blade Runner, Jo no, però bueno, és igual. Pero bueno, si se trata de jugar, ya jugamos un poquito, Doncs ¿no? exacte. Doncs avancem cap a la teva secció. Nos vamos al cine, sí.